Hola a totes i tots i benvinguts al sorteig de la Lliga Catalana Individual 2021-2022. La Lliga Regular Individual es juga en línia, des de casa, i que arriba ja a la seva segona edició. Per segon any, comptem amb la col·laboració de Ripa d'Arts, la botiga de d'arts de Terrassa, a la que us recomanem doncs, que feu les vostres compres de material esportiu i de d'arts. Primer de tot, agrair als 24 participants que s'hi han registrat en aquesta competició, on hi ha esportistes de tots els nivells. Esperem assolir l'objectiu, que és facilitar-vos una eina més per als vostres entrenaments i que esperem que en el dia a dia us ajudi a millorar els vostres resultats. Com ja vam publicar, la Lliga comptarà amb tres fases. Una primera fase serà en format Lliga Round Robin, en dos grups compostos de 12 esportistes, perquè en total hi ha 24 jugadors inscrits. Un grup serà el grup groc i l'altre el vermell. Una fase 2, que també es jugarà en línia i també en format lliga, round robin, on es classificaran tots els esportistes de la primera fase que es repartiran en dos grups en funció del seu nivell. Els millors esportistes de cada grup aniran al grup A i els segons millors esportistes de cada grup aniran al grup B. Tots aquests esportistes tindran una beca, rebran una beca. Els que estiguin al grup A rebran la beca per la inscripció al Catalunya Open i els del grup B la inscripció als Campionats de Catalunya Individuals. La tercera fase, que és una novetat d'aquesta temporada, serà presencial i en format de cau directe. Tot això d'aquesta competició presencial ja l'anunciarem més endavant i que se celebrarà un cop finalitzada la segona fase. El format de joc és el 501 a doble out, sortida oberta i tancament amb doble o doble diana. Es jugarà a 10 jocs. El primer que guanya 6 jocs serà guanyador del partit. O bé, hi ha l'opció de que es pugui acabar el partit amb un empat a 5 a 5, jugant-se un total de 10 jocs. El dia de joc, com amb la temporada anterior, crearem un grup de WhatsApp amb tots els esportistes on us coneixereu i podeu enviar-vos missatges privats per tal de coordinar el dia i hora de joc. No cal que ho feu dintre del grup mateix. Els partits es poden jugar de dilluns a diumenge i els esportistes després de parlar, si no es posessin d'acord en el dia i hora, quedaria fixat per calendari que es juga el diumenge a les 5 de la tarda, però sempre i quan doncs, els esportistes hagin parlat i no s'hagin posat d'acord en l'hora de fixar la data i hora del partit. Per tant, doncs, els dilluns o abans de començar la setmana mireu de posar-vos en contacte amb el vostre proper rival per tal de concretar dia i hora per poder jugar i que s'ajusti millor a les vostres necessitats. Recordar que no es poden jugar partits els dissabtes a la tarda coincidint amb competicions de la federació, ja sigui lliga o ja sigui rànquings. Per tant, doncs, els dissabtes a la tarda no es podrà jugar a partit en línia. La competició es jugarà en la plataforma NACA, a la web teniu el manual del protocol de joc. Us recomanem que, a part dels dies de partits corresponents de la Lliga, mireu de quedar entre vosaltres per familiaritzar-vos amb el sistema de joc i que així els dies de partits doncs, siguin fluïts i que funcionin el més adequadament possible. Avui, dijous 11 de novembre, realitzem el sorteig dels quadrants i de l'ordre en què completarem ja la primera jornada i després també el calendari que quedarà publicat a la pàgina web, tant el quadrant com el calendari, com també amb el NACA tindrem el quadrant allà publicat, que doncs, la contrasenya serà d'arts en línia, que és l'habitual d'aquestes competicions. En el manual del protocol de joc ho teniu tot això. Volem agrair-vos també doncs, que a l'hora de fer els partits, doncs, si poseu al grup una fotografia o una captura d'imatge dels resultats, doncs, per anar sapiguent els partits que es van jugant i els que estan jugant doncs, per fer de poder actualitzar després també el calendari amb els resultats que es vagin donant. Sense més preàmbul, doncs, comencem el sorteig de la segona lliga, així que tornem a saludar el Jona. Jona, molt bones. Hola, bona nit. Bona nit. Comentar-vos el funcionament dels sortejos de les competicions en línia. Primer es fa un sorteig, es farà un segon i el tercer serà el que quedarà com a definitiu. Si et sembla, doncs, Jona, procedim a fer el primer sorteig. Anem a fer el segon.
Se m'ha quedat la pantalla congelada, així que el Joan ens anirà explicant el que veiem. Vale. ¿Y el último? I el tercer, doncs? Doncs aquest és el sorteig que quedarà com a definitiu. Si ens ensenyes també els dos quadrants, és que jo no estic veient res, però després sí, ja sí. ho veurem tots. Sí, sí, sí. Aquests quadrants, un cop acabem aquest enregistrament, quedaran ja publicats directament al Maca i en pocs minuts o hores els mirarem de publicar i deixar doncs, a la web perquè pugueu començar a posar-vos d'acord en el dia i hora per jugar doncs, la setmana vinent. Recordeu, podeu jugar de dilluns a diumenge, si no us poseu d'acord, el partit es jugaria en diumenge, i si hi ha alguna setmana que veieu que no podeu jugar un partit pel motiu que sigui, doncs mireu d'avançar els partits en lloc de deixar-los ajornats. Avançant els partits, el que aconseguirem serà que quan acabem la primera fase, doncs tots els partits s'hagin jugat i s'hagin acabat. Jona, moltes gràcies per la teva col·laboració. Adéu. I a gaudir i que sigueu respectuosos amb els rivals i amb els companys i que entre nosaltres doncs, ens ajudem a familiaritzar-nos amb el sistema de joc. Molta sort a tots i a totes i a gaudir de la competició. Adéu. Vale.